potser ho fa, potser ho fa. Thank you.
no hi hagi ofenses que sapiguessin posar perdó. No hi hagi discòrdia que es posa unió. No hi hagi error que poguessin ficar la veritat. No hi hagi dubte que hi posessin fe. No hi hagi desesperança que hi posessin esperança. No hi hagi tenebres que hi posessin la vostra llum. No hi hagi tristesa que hi posem la vostra alegria. Feu que no busquem tant ser consolats com consolar, ser comprendre, ser compresos com comprendre, ser estimats com estimar, perquè és donant com és rep, oblidant-se d'un mateix com se troba un nou mateix, i perdonant com s'obté el perdó, i morint és com es ressuscita a la vida eterna. Sabem, doncs, que el nostre president es va, en certa manera, oferir i comprometre a inaugurar aquest monument. Sabem que l'agenda de personatges tan importants i a vegades que no pot arribar un a tots els llocs, però que sí que ens ha fet és un petit paràgraf que ho llegeixo. Diu, respecte a la inauguració del Camp de les Fortes, malauradament, i tal i malgrat que m'hi vaig comprometre, he de confirmar-vos que em serà impossible assistir a tal inauguració, perquè creu que ho lamento, però no puc arribar a tot arreu. Estic segur que el poble del Perelló ho sabrà entendre. Moltes gràcies, heu signat l'honorable president de la Generalitat, el senyor Jordi Pujol. Jo estic segur que hauria volgut estar entre nosaltres, però ha delegat amb qui millor podia delegar, amb el seu delegat, amb el delegat del govern. De totes maneres, permeteu-me que faci un petit parlament, perquè a la fi estem al cim, estem ja culminant els actes d'aquesta seta centenari. El d'ahir va ser un acte amb el qual vam sentir cantar la gent del poble i vam retre homenatge a diferents persones del poble, persones centenàries, alcaldes que han tingut la nostra població, regidors que han tingut, i tota la gent que a la fi, al llarg de tota la nostra història, ha fet un gran esforç. Però el de demà també és un acte molt important. És demostrar tots nosaltres el nostre agraïment als qui, amb el seu dia, ens van otorgar la carta de poblament al rei Jaume II i a la reina Blanca, amb els quals demà més de 150 persones estirem al monestir de Santes Creus per retre-li homenatge per aquest acte amb el qual després de 700 anys encara el tenim viu. Vol dir que som un poble agraït, que som un poble que estem arrelats amb la nostra història. Però el d'avui
la inauguració d'aquest monument, creiem, crec, estem segur que tots plegats teníem il·lusió amb que s'inaugurés, perquè a la fi, l'any 1640, el nostre poble va ser un dels pobles que van posar molta resistència a la invasió de les tropes del marquès de l'Osbert, quan a la fi les tropes castellanes estaven invadint Catalunya amb el que es va conèixer com la Guerra dels Segadors. Aquí el nostre poble va oferir resistència i ho va pagar certament molt car. Ho va pagar car perquè aquí, en aquest lloc, més o menys, van ser penjats els 13 homes, les 13 persones que a la fi van poder tindre, detenir, i aquí els van penjar per escarment. Jo crec que escarments d'aquestos haurien de quedar oblidats per sempre, perquè el defensar un, el seu territori, el seu poble, el seu país, és de lo més noble que es pugui fer. Però, com això no podem fer que torni cap atràs, avui el retrem homenatge no tan sols als 13 parellanecs, sinó a tots els parellanecs que al llarg de la història han fet el gran sacrifici perquè avui nosaltres poguéssim estar aquí fent i inaugurant aquest bonic i entranyable moment. Jo, sense més, voldria agrair a tots vosaltres el que, amb l'esforç de tot, amb l'esforç de les institucions, estem portant a cap tot aquest aconteixement, tots aquests actes d'inauguració i, a la fi, tots aquests actes entranyables que comporten el centenari, el setè centenari de la Carta de Poblament i avui, en especial, la inauguració d'aquest monument del Coll de les Forques. Abans d'acabar, permeteu-me, però, que faci un petit obsequi, un obsequi al nostre delegat del govern. És un obsequi que no té cap valor de tipus material, però sí que té un gran valor de sentiment i un gran valor i un gran carinyo posat en ell. És un vas apolinar, que el vas apolinar, a la fi, és una reproducció dels vasos apolinar, que són els que, a la fi, estaven mitjant la distància que hi havia, en aquest cas, des de Sagunto fins a Roma, i que naturalment sortia des de Tortosa, passava per Praia Càpita i arribava a Sursal, que era Cambrers. Hem fet una reproducció d'aquest pas apolinar que jo, en nom de tot el poble, en nom de tots vosaltres, en nom de la corporació, permetem que hi faci entrega al nostre delegat. Apolinar, on naturalment aquí començarem per Sagunto i ens va fent el recorregut en milles i sabíem les milles que veníem des de tots el Parelló, des de tot Parelló, amb ells el Sursalto i així arribava fins a Roma. Delegat, amb tot el cor, amb tot el carinyo dels parellaners, deixem aquesta reivindicació. Molt bé. Tot d'entusiasme, tots junts, puguem arribar a aconseguir aquestes fites. Ara, aquest manifest els llegiran els alumnes del nostre col·legi de GB, sisplau. Manifest del setzent. Manifest en el dia del setè centenari de l'atorgament de la Carta de Parlament del Perelló. L'alcalde i els regidors de l'Ajuntament del Perelló, així com president de Puntà, local, representants de les institucions per elecció i designació, portaveus davant del govern de la Generalitat de Catalunya i de l'Estat espanyol, els ciutadans del Perelló, volen deixar constància en aquest document per succeir a la vida del Perelló en els darrers 700 anys. Des de la Carta de Poblament del Perelló, a tornar de Tortosa, el dia 16 de desembre del 1994, amb la presència de d'altres testimonis, de Bernat de Llivià, pare d'aquesta ciutat i procurador del rei, i fins als nostres dies de l'any 1994. Volem també adquirir el compromís davant la història, de protegir i salvaguardar els interessos de la vida en els propers 700 anys, notable que servir d'exemple i suport a les generacions futures dels nostres que vindran. Segons la dita del senyor rei, com la
Tivissa fins al mar. Molt bé, molt bé. Aquests quadres són fills de la nostra història comunal. Aquesta hegemonia i riquesa del territori es va trencar l'any 1892 amb la segregació del castell de Sant Jordi de la Cona i la Mella de Mar. La segona segregació important va tenir lloc l'any 1990 i va suposar la pèrdua per vessant sud del territori de l'Ampolla. Cal dir també que l'any 1945 vam sofrir la pèrdua de Fullola i de Vinya de Mar en benefici de Tortuga. Encara que aquestes segregacions foren més importants que les dites anteriors. Esperem que sí, sí. Deixa la paraula a Pere. Moltes gràcies. Perquè el treballador segueix viu, i avui es demostra. La gent ha vingut, malgrat el fet
malgrat que és un dia que podria estar a casa seva, descansat, a fer les seves carreres. I també, com jo, les vull felicitar-los per aquesta inauguració. Miri, vostès avui fan un acte de justícia. Deu alcalde i els moments. La gent es passava a prop d'aquí i la gent mirava el coll de les forques com una cosa fins i tot una mica negativa, no? Havia matat gent, havia matat gent. Vostès avui el que han fet és capgirar l'història. Vostès fan un homenatge a aquella gent que l'han donat la vida. A molts parlaments. Parlant en aquell moment que l'han donat per el decurs. Pot donar la vida pel seu poble de moltes maneres. Treballant dia a dia pel poble. Pot donar la vida pel poble de moltes formes. Lluitant, morint a la lluita, però també defensant des dels ideals, des de la feina, des de la il·lusió i des de l'estima. Aquest monument d'avui és un monument a la il·lusió i al positiu. A aquella gent que d'alguna forma van donar la vida perquè el periódico avui sigui el que és. Vostès han lligat passat, present i futur. Passat pels que van morir, dels que no som. Present pels que estan aquí. I futur pels que ja hem de seguir. Nosaltres construïm una Catalunya pel demà, per la generació que ve, per els que vindran. I mai podem perdre, mai podem oblidar les nostres arrels i les nostres històries. Per un poble perd el seu sentit de país, les seves arrels, la seva història i el teu futur. El Perelló té història i té futur perquè amb actes com aquests demostren que hi ha il·lusió de recuperar el passat, de viure el present i de treballar pel futur. Des d'aquí veiem el Perelló. Des d'aquí veiem la Torre de Vigia, que també va ser una tota una recorrència de transmissió de missatges també bèl·lics en aquell moment. Des d'aquí veiem tot un conreu, tot unes terres que conformen el Perelló, però que també conformen part de Catalunya. Aquesta Catalunya rica i pròspera que tot ho és. I en nom del govern de Catalunya els agraeixo que hagin volgut rentre homenatge a aquella gent que des d'aquí dalt van morir i van ser menjats. I que des d'aquí dalt, amb la seva mort, van rentre un homenatge a vostès. Van rentre amb la seva vida una voluntat de futur. Ara, vostès veuran, no gent morta, no gent que no ha de la vida, veuran un monument d'il·lusió, de futur, que cada matí quan vostès el vegin, pensin que això s'ha fet, s'ha aixecat per rendre homenatge als que no són, als que han deixat la seva vida, la seva il·lusió, la seva lluita pel període d'avui i del demà, però que s'ha aixecat també per aquella gent que han de seguir morint cada dia i pels que han de venir. Aquesta ha de ser la clau del futur del seu poble, i fins i tot per dir-ho del nostre país. Jo de ben segur, cada vegada que passin per aquesta carretera, el peix i aquest monument, van recordar-li que un poble no és tot, que un poble que estima el seu país, però sobretot no una gent i una jornada que estima el seu poble i que segur que seguirà lluitant per fer un poble millor, no de cap manera millor. Moltes gràcies i per deixar. Està obert a tothom perquè tothom comença a signar aquesta manifestació.